Comencem l'acte de lliurament dels diplomes d'expert o experta en disseny i gestió de la formació a les administracions públiques i d'expert o experta en disseny i impartició de la formació contínua, l'edició de 2017. Sempre hem defensat que aquest és un projecte, un programa formatiu en el que tothom hi surt guanyant. Vosaltres, perquè en la perspectiva professional us permet adquirir més competències en un rol que compartiu amb el vostre lloc de treball. I a l'organització, a la corporació, perquè també veu acomplert el seu objectiu de consolidar un model formatiu, un model de formació integral. Tots dos, promotors, docents, sou una peça clau i ens enorgullim molt que hagueu participat en aquest projecte. I és que tots els que estem a la funció pública som servidors públics. I la nostra missió és això, servir. Servir públicament a gent que ho necessita i que a vegades ni t'ho reconeixerà. Però que tinguem aquesta voluntat de servir i la formació em sembla que serveix per això. Per saber com podem servir millor, fer-ho més a l'abast de les persones i més acurat a les persones que ho necessitin i moltes vegades, com fan molts servidors, que no es nota que serveixen. Els éssers humans tenim la capacitat d'emocionar-nos sense que passin les coses de veritat, només pensant que poden passar. I això és molt important. Per què? Per què fem servir aquesta capacitat contínuament en la nostra vida quotidiana, en la professional, en la feina i a casa amb la família? Per prendre decisions. Hi ha gent que creu que les decisions es poden prendre de manera absolutament racional. Jo trio el que me convé. Doncs no, senyors. Un cervell normal, una persona que no té danys en el cervell, fa servir per decidir la raó i les emocions. La raó ens serveix per veure totes les opcions que tenim. La nostra memòria ens ajuda a dir puc fer això, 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 això. Però una vegada que tens sobre la taula totes les opcions, has de triar. I aquí ve el paper de les emocions. Com tries? Li apliques a cada opció el truco de l'aranya. T'imagines com te sentiries si fas això, si fas això, si fas això, si fas l'altre. I al final acabes triant allò que t'ha produït avançadament la més positiva emoció i la menys negativa emoció. Jordina. Com a representant de l'Institut de Formació Contínua, espero que tots el que heu après en aquests programes que avui clausurem us hagi servit pel vostre creixement professional i personal. I us animo a que seguiu apostant per la formació contínua al llarg de la vostra vida, trajectòria professional. Qualsevol tema que sigui formar formadors o qualsevol iniciativa que vagi en aquesta línia em sembla magnífica i l'agraïm moltíssim. Per tant, moltíssimes gràcies a vosaltres per haver fet la formació, moltíssimes gràcies a tots els que heu participat en aquesta formació. La Universitat de Barcelona se sent de veritat molt orgullosa de contribuir amb aquesta línia.